us explicarem el conte del petit eriçó que vol una abraçada. Ulls de mussol, boca de pinyol, orelles d'elefant... Que un conte estem explicant. Hi havia una vegada, en un bosc, hi vivien uns animalets que eren molt amics i sempre jugaven junts. El conillet era molt carinyós i divertit. El talp era savi i una mica seriós, però també era molt carinyós. El llop era alegre i simpàtic. L'esquirol era molt xerraire i alegre. I el petit eriçó també era molt carinyós, tot i que un dia els hi va dir: «Per què a mi mai m'abraceu? Jo també vull una abraçada». El conill li va dir: «Però, eriçó, no et podem abraçar perquè tens el cos ple de punxes i si t'abracem ens punxaries». «Però això no és just. Per què jo no puc rebre abraçades com vosaltres?» El talp li va dir: «Tu tens punxes que et serveixen per defensar-te i així cap animal pot mossegar-te». «Sí, clar», va dir l'esquirol. «Tu no saps pujar als arbres com jo». El conillet li va dir: «Tu tampoc corres com nosaltres i sense les teves punxes et sentiries indefens». Però l'eriçó els hi va dir: «Però jo ara em sento molt trist perquè no puc rebre abraçades dels meus amics». «Oh, pobre eriçó», van dir tots els seus amics, «com podem fer per abraçar-lo perquè es senti feliç?» Van estar pensant una bona estona i van tenir una bona idea. «Podem demostrar-li que l'estimem fregant-nos el nas». I així van fer, perquè el nas no té punxes. I així van fer. Des d'aquest dia el saludaven tots fregant-se el nas i així l'eriçó era molt feliç i els altres animalets ja no es punxaven. Tots els animalets van veure que hi ha moltes maneres de fer feliços als altres. I vet aquí un gos i vet aquí un gat, ja aquest conte ja s'ha acabat.